es fan estimar. Amb aquesta frase ens rep en Joan de Can Mosset de Mancor de la Vall. Es refereix, és clar, a les someres i esgorà, l'ase mascle que té a la seva finca. Na boscana, na moreneta, na busca i en tombet, 4 exemplars d'ases de pura raça de les Illes Balears. La meva passió pels ases i pels animals me ve de petit, ve ja dels meus pares, que a nostre sempre n'hi havia. I, claro, vas mirant ton pare i els teus familiars que li agraden i li arribes a posar una estimació als animals. Claro, després ja me vaig casar. Claro, jo, mentre que nostre n'hi va anar, a ajudar mon pare. I després mon pare va morir, pues, ja me vaig decidir a comprar-ne. Com molts d'altres animals domèstics, l'ase mallorquí va perdre ja fa unes dècades la seva funció productiva, dirigida fonamentalment a la producció mulatera i fins no fa tants d'anys a les tasques de tracció animal. Per això, a l'actualitat, la seva cria és molt minoritària. És un animal, clar, rústic, és un animal molt fort. Un temps s'empleava per bast, per les possessions, que traginaven oliva, traginaven garroves. El motiu era perquè no hi havia camins, tot eren camins de ferradura que deien. Claro, i aquests animals, com que són tan resistents, que s'empleaven per això. Era un tractor d'un temps, antigament. Empleaven per llaurar, per davallar llenya, per davallar oliva, garroves, el que es posa fer. Malgrat tot, sembla que l'ase ha trobat el seu lloc com a ramaderia complementària d'altres espècies i pot desenvolupar una important funció en la pastura del bosc i la garriga. Els mallorquins no volien que perdessin la raça, amb una paraula, tots. Volien aconseguir la nostra raça. Perquè quan mires gent major, passa que te van contant anècdotes que feien això, aquests animals feien això, i clar, dius, els nostres predins, els nostres tios o el nostre veïnat tenia aquest animal que no podia passar sense ell. Era el millor amic i és qui li donava pa per menjar. La solució és quan se donen compte que hi ha un greu perill d'extinció de les races autòctones de les Illes Balears i, clar, com a part de la raça autòctona, hi ha la somera. La somera en aquell moment se va catalogar com a somera mallorquina i va néixer l'any 90, els primers daixons que se van començar a fer. Després crec que la solució en si, perquè va començar el patronat de races autòctones. Llavors l'any 94, si no m'equivoco, va ser quan se va formar ja la solució concreta de la raça nostra, diguéssim. I fa 5 o 6 anys van decidir passar el nom a balear. Se va replantejar canviar el nom a la raça, de mallorquina a passar a balear, degut a que l'àmbit d'aquest tipus d'animal tant està a una illa com a l'altra. Llavors, per no haver discriminació insular, ja que no hi havia cap raça que fos diferent, era la mateixa, van revoltar per comentar tots els criadors, a veure si passàvem el nom a balear. No hi va haver cap problema i van passar l'ase balear, no a mallorquí. Sembla que l'origen de l'ase domèstic europeu es troba a la Mediterrània occidental i des d'aquí es va estendre per tot el sud d'Europa. Fins i tot hi ha investigadors que mencionen Mallorca com a bressol d'aquesta espècie. Per tirar endavant la raça, clar, se m'han juntat una sèrie de condicionants que ens ajuden a que aquesta feina dugui més bon camí. És a dir, amb això que vull dir, que no ens basem només en anar criant de qualsevol manera, sinó que a través de les subvencions que tenim fem un programa de reproducció perquè els animals tinguin més bon d'això. A part, duim un control sanitari dels animals, perquè també és una manera d'ajudar el criador, perquè empleam a l'associació en la monescal que fan feina per nosaltres, tenim el preu un poc més baix i clar, tot això se va reduint i l'esforç de la persona en particular menys. Nosaltres ens cuidem de quasi tot. De moment duim el control del llibre genològic. Si no m'equivoc, si no ha canviat la cosa, som l'única raça d'Espanya que tenim el llibre reconegut i el duim com toca. És a dir, nosaltres tenim en plena normativa europea, tots els animals tenen passaport internacional, això també va ser una feina que vam fer que em va costar molt aconseguir-ho, però avui en dia estem al mateix nivell que qualsevol raça d'èquids o qualsevol raça d'èquids d'Europa, diguéssim. Per les excel·lents qualitats d'aquests animals i la seva perfecta adaptació a les zones del bosc i garriga,
on col·laboren en les tasques de conservació i manteniment, has de preveure que el seu cens anirà en augment. La nostra feina de jutges és anar a veure tots els animals que ens diuen que són de raça mallorquina, de raça autòctona. El problema és que qualcú te crida i se pensa perquè té una somera ja és mallorquina. Clar, i no ves. Avui hem assistit a la realització d'una sèrie de proves que la manescal de l'associació i el president han vengut a fer a les someres i a l'ase de la finca d'en Joan. El primer que eliminam, diguem, és el color. El color, després eliminant les orelles, que és fundamental, les orelles, perquè tenen, el mallorquí la té molt grossa, molt llarga. Bueno, el morro, després eliminam la panxa, que l'ha de tenir blanca, com és aquesta. Després, clar, quan ja veiem que més o menys passa, ja eliminam el coll, eliminam el genoll, la canya, els travons. Llavors la fem caminar per si eliminant les plomades, perquè si és ben que camini ben plomada, i de darrere, i això és quan ja veiem que pot passar per reproductora o que sigui de raça autòctona. I els donem una valoració de s'1 en el 10, depenent de com veiem l'animal, depèn també en les mitges, en les mesures que hem pres abans, i després de les puntuacions dels jutges se fa una mitja i tenim la valoració de l'animal. En Joan està satisfet perquè na Moreneta ha obtingut una bona puntuació. Sembla que na Boscana, la petita, que només té 3 mesos, es resisteix una mica. Nosaltres, l'associació, els propietaris mos avisen quan tenen un naixement, i si no mos avisen més o menys que nosaltres seguim una roda de visites quan la gent té naixements, i hem vengut a donar d'alta aquesta ruqueta, que és filla d'una somera, de na Moreneta i d'en Tombet, que són tots dos de raça de somera balear, i venim, microxipam a la somereta, a la ruqueta, i l'inscrivim dins la raça. A més, li traiem sang per fer una caracterització genètica, que ens serveix per fer uns estudis de la raça, per poder més endavant saber amb qui potser la podem fer criar més bé o no. I a més, depèn de l'edat de l'animal, el desparasitam i el vacunam de grip i de tètanos, depenent de l'edat. Na Moreneta, na Boscana avui ja té més de 3 mesos, per tant, l'hem pogut vacunar, i això és un poquet el que hem fet. Totes les dades de cada animal es recullen en un llibret, que és el seu document d'identitat. Aquí tenim el document d'en Tombet, per exemple, d'en Tombet, com veus aquí, és com el carnet nostre d'identitat. És a dir, aquí hi apuntant les dades del moment que va néixer, les vacunes que les feim, de on va venir. De moment, les someres d'en Joan pasturen al seu camp, però d'aquí un temps l'amo les vol heregar, és a dir, començar a ensenyar a fer les feines del camp. Hi ha un refrany que diu, si vol mal de gats, compra un ase. Recorda, el Patronat per a la Recuperació i Defensa de les Races Autòctones de les Illes Balears i l'Associació de Criadors i Propietaris de Pura Raça Asinal Mallorquina treballen per recuperar els ases autòctons. Actualment, la funció més important dels ases mallorquins és la pastura del bosc i la garriga. Gràcies al seu paper en la conservació dels espais naturals, la supervivència de l'ase mallorquí està gairebé assegurada. Actualment hi ha uns 300 exemplars d'ases de pura raça autòctons.